Bé, doncs benvinguts i gràcies per ser aquí en aquest acte que des del Tecnocampus i des de l'Escola Universitària de Maresme organitzem per commemorar el Dia de la Dona Treballadora. Entenc que tots els presents sabem per què és el 8 de març, el que va passar a Anglaterra als inicis de la Revolució Industrial, quan qualsevol mena de resistència o d'oposició a les voluntats, en aquell cas del patró, era tractat com una agressió, per tant es responia amb una brutalitat impensable, no? Em sembla que van morir un munt de dones, no sé el número, però em sembla que els van tancar a la fàbrica i els van cremar, no? Si no va acabar. Per tant, doncs, per qui no ho sàpiga o per qui cregui que això de celebrar dies, doncs, de vegades és una mica una punyeta, doncs en aquest cas no ho és, no? I més, mira, ara mirant l'article que va sortir no fa gaire, no recordo, però bueno, això no ho a l'Avui. A l'Avui va sortir un reportatge sobre la diferència de sous que encara existeix per assimilar responsabilitats entre homes i dones. No? I també sortien moltes altres dades que només heu de veure en com la societat i com nosaltres mateixos els polítics sovint fem gala d'una diferència de gènere totalment estúpida, si em permeteu la votat, no? Doncs bé, per això s'han de seguir commemorant aquests dies i em sembla que una universitat ha de ser exemplar també en dies com aquest i per tant agrair-vos això a la presència i l'organització i als ponents també que sigueu aquí, que ens expliqueu les vostres experiències emprenedores i els veig a totes aquí enganxades com tots, no? Jo ara venint m'he fotut un castellot monumental amb l'iPhone perquè no funcionava. I bueno, Joan, m'he caigut, no passa res. Sí, anava mirant i m'he menjat un bonic desperfecte dels bonics paviments de Mataró. I m'he anat per terra i ja està, no passa res. Vosaltres no caigueu, eh? Doncs això, gràcies a totes i a tots els presents i també als organitzadors i sobretot als ponents. Endavant. Jo per començar, moltes gràcies per ser aquí i una cosa que celebro, en aquest tipus d'actes sempre hi ha poca gent, el 8 de març, però és que a més a més sempre solem ser tot dones. Amb la qual avui, la veritat és que està molt bé que hi hagi homes, perquè els canvis es devindran, no pas perquè les dones fem molt, que jo crec que fem molt, sinó que també hi ha d'haver-hi uns canvis de mentalitat important, i ja amb el gènere d'esplica, amb parelles. I malauradament cada any hem d'anar celebrant el 18 de març i el Dia Internacional de les Dones perquè continua havent-hi discriminació, violència, desigualtat i no només en determinats països sinó o en determinats estratos socials o en determinats nivells culturals. Aquests fenòmens es donen arreu, es donen arreu. Estem ara en situació de crisi, més o menys. Ara venia a la ràdio, no sé si sentiu tots aquests dies, que la dona és especialment vulnerable en situacions de crisi econòmica, en situacions de guerra, és a dir, en situacions això, no? d'especials dificultats socials. Jo voldria, només per començar, després de les ponents, celebrar més el dia, però sí tenir un record amb tota aquesta quantitat de dones arreu del món, que en aquests moments estan passant molt malament, i que ni tan sols saben que és el Dia Internacional de les Dones i que les que tenim el privilegi, perquè ara les que estem aquí són privilegiades enfront de totes aquestes dones d'arreu del món, tenir un record per elles. Val la pena que comencem l'acte amb aquesta idea. I després, per què no, amb la nostra realitat més quotidiana, més pròxima, un senyal d'alerta. Les coses estan anant malament, i he dit abans que anem a la crisi. La dona és especialment vulnerable, però és que a més tots els avenços aconseguits, que han sigut molts els últims anys, hi ha símptomes o signes en què això poden anar en marxa enrere. La llei d'igualtat de l'any 2007 és una de les lleis més avançades d'Europa. Ens ha fet avançar en molts terrenys, tot i que no s'ha aplicat en un 20% aquesta llei, però sí que ens ha fet avançar en molts terrenys. S'ha passat d'una representació a l'IBEX 35 d'un 4% de dones als consells d'administració, les empreses de l'IBEX 35. Ara estem a un nivell del 12%. Ens queda poc més d'un punt per igualar-nos als països europeus. Però, per tant, el pas ha sigut important, el que ha fusionat aquesta llei, i és del 2007.
però el govern que tenim actualment a l'estat espanyol ja diu que se la vol carregar. És a dir, que no, en castellà no li fet que no té sentit. Per tant, anem alerta. Anem alerta perquè, insisteixo, tant l'entorn social de crisi com la poca sensibilitat que sembla despertar també en època de crisi a l'entorn dels col·lectius més desfavorits ens obliga a prestar molta atenció. I em refereixo a aquest entorn, només en el nostre entorn, a l'entorn de les dones que són privilegiades dintre arreu del món. Per tant, un any més commemorem aquest dia, un any més recordem a totes les dones, un any més recordem que som un col·lectiu que encara mereixem una atenció especial, per desgràcia, i un any més ens hem de cridar-nos l'atenció a tots nosaltres perquè siguem vigilants atents en el que està passant en aquest col·lectiu. I ja està, jo m'agraïa a tots els que hagiu, i a totes que esteu aquí, i ja jo crec que podríem començar l'acte amb la Sara, la Yolanda i la Trina, que són dones amb molta empenta, emprenedores, i segur que ens han veure a través d'elles totes les possibilitats que tenim les dones per emprendre, per ser, per pensar, per treballar, per situar-nos en el nivell on volem i que la societat a vegades no ens deixa. Aquí hi ha un exemple de tres dones molt potents. I hi ha... a buscar vies de desenvolupament del projecte, em vaig donar compte
de que per les persones joves emprenedores hi ha moltes iniciatives i molts projectes que impulsen i ajuden a crear, a desenvolupar nous projectes. Aleshores, em vaig dirigir cap a Burgos, a un Startup Weekend, que és un programa que fa Capmore Foundation, amb la idea de la universitat. I després d'un cap de setmana de treball i amb companys allà a Burgos, vaig guanyar el primer premi d'emprenedoria social. Evidentment, la meva sorpresa va ser molt gran, perquè no esperava guanyar, i al tornar a Barcelona vaig decidir que havia de fer alguna cosa amb el projecte. Vaig començar a presentar-me en alguns concursos, vaig anar cap a Youth de Fundació Banesto, vaig fer entrevista i vaig entrar, seguidament vaig anar a Think Big de Fundació Telefònica, també vaig entrar, ara fa dues setmanes m'han dit que he entrat a Xoca, que és un programa d'emprenedors internacional que es diu Making More Health. Estic a una fase de... Bueno, he passat alguns concursos, vale, de diferents iniciatives, i he vist que la inseguretat que vaig tenir durant una setmana o dues va volar, perquè em vaig donar compte de que quan una persona vol fer un projecte, té una idea i creu fort, hi ha ajudes i hi ha programes que impulsen aquesta acció, no? Aleshores, el que jo crec és que en general, els joves d'ara mateix tenim una idea de que la situació econòmica, la crisi, és un desavantatge per nosaltres. Però jo crec, per el que estic veient i per el que estic visquent, que hi ha una oportunitat en tot això, no? Jo crec que els joves ens hem d'atrevir i hem d'intentar impulsar les iniciatives i les idees en les que nosaltres creiem i les que creiem que són interessants, perquè hi ha opcions, hi ha programes d'impuls. Aquí mateix al Tecnocampus tenim l'InnoLab, on qualsevol persona que tingui una iniciativa o una idea hi pot anar i hi ha suport suficient en formació per desenvolupar els projectes. No? Jo crec que això és el que s'ha d'aprofitar. I en part crec que els joves ho hem de fer perquè som joves, tenim en general les necessitats primàries bastant cobertes, no tenim responsabilitats fortes i tenim temps lliure que podem invertir en aprendre. I per altra banda crec que els joves estem davant d'una situació, un canvi tecnològic que coneixem de primera mà i que és molt interessant que aprofitem innovant i creant noves opcions i noves propostes que encara han de créixer. No? Nosaltres som els que ara mateix estem en una situació que podem ajudar a desenvolupar, bueno, tota la situació econòmica amb l'emprenedoria. Bueno, el que vull dir en tot això és que la meva experiència com a jove emprenedora, que no és molt llarga, és molt positiva perquè he après moltíssimes... he vist moltíssimes situacions en les que he pogut aprendre nous conceptes que m'han fet veure que sí que hi ha opció per emprendre i per portar a terme noves iniciatives. Aleshores, la meva xerrada va més dirigida a joves que tinguin alguna idea al cap, alguna iniciativa i vulguin impulsar-la. Jo us dic de debò que sí que hi ha lloc per als joves emprenedors, hi ha molts programes i és molt interessant fer-ho perquè jo crec que és molt positiu i molt satisfactori. La podem donar per la... I bueno, bàsicament la meva xerrada anava dirigida més als joves estudiants de la universitat perquè sí que el que jo veig és potser una actitud una miqueta pessimista, no? De fet de dir, bueno, ara estem en una situació en la que sortirem de la carrera i serà difícil trobar feina, però jo crec certament que si tu vols hi ha opció, i més ara, perquè ara mateix hi ha moltes coses per crear, no? Tenim l'oportunitat d'innovar amb la tecnologia que fa anys enrere era impossible. Era molt difícil sortir-se de la normalitat, de les feines tradicionals. Ara mateix trobem un camp totalment desexplorat on s'han d'inventar i crear moltes iniciatives noves i jo crec que som nosaltres els que ho hem de fer, no? Una part dels emprenedors som els joves. Som els nadius digitals, la gent que està creixent des de la gent tecnologia, tenim l'oportunitat de fer-ho. Jo crec que el fet de veure la situació econòmica com algú negatiu ho és, però també hi ha una oportunitat dins d'això. I és la nostra il·lusió, força i joventut. Jo crec que és bastant important. Què fem?
del que ha comentat, del que ens ha comentat Sara. Si algú em troba a LinkedIn o em busca per LinkedIn, veureu que en el meu perfil posa quelcom tan, pot resultar inclús una mica pedante, emprenedora vocacional. Tinc 42 anys. No penseu que aquesta etiqueta me l'he posat jo des de que tenia l'edat de la Sara, inclús una mica més jove. Aquesta etiqueta fa tot just ni un any que me la vaig posar. És a dir, jo no m'havia posat abans l'etiqueta d'emprenedora. De fet, la meva carrera professional va començar abans dels 18 anys. Vaig entrar en un grup financer. Vaig entrar com a becari i vaig acabar com a membre del comitè de direcció i consellera delegada d'una de les empreses participades. És a dir, vaig fer una carrera de trepa que no us ho podeu ni imaginar. Als 38 anys jo pateixo una crisi i dic qui soc, on vaig, d'on vinc i per a què soy. A partir d'aquí començo a fer-me un treball, prenc la decisió de que deixaré aquest grup financer, de fet es materialitza i el deixo el 2011, i el 2011 és on en teoria, amb 41 anys, començo a ser emprenedora. Però jo em resistia a pensar que amb 41 anys començava a ser emprenedora. Llavors he anat reconstruint una mica la meva història. Aquest matí compartia amb Sara i amb Cristina que jo als 6 anys m'oferia a les veïnes per rentar els plats a canvi de 5 pessetes. És a dir, que el meu sentit de l'economia, el meu sentit... Comentava amb elles que emprenedor no és només aquell que té una idea. No és només aquell que diu jo vull treballar per compte pròpia. Emprenedor és aquell que d'una idea fa un model de negoci. Perquè oblidem-nos, si no fem negoci de les nostres idees, per a què emprendem? I realment hi ha possibilitat de fer negoci. Si no fas negoci, aportes poca riquesa. Aquesta és la meva creença. Vale? Per tant, jo amb 6 anyets aquesta idea ja la començava a tenir. Per tant, és a partir d'aquí que jo dic, jo sóc una emprenedora vocacional. Per a mi l'emprenedoria és una actitud. Tant és treballar per compte pròpia o treballar per compte aliena. Ser emprenedor és prendre iniciativa, és ser proactiva, és intentar portar valor en cada cosa que fas. No únicament limitar-te a seguir les directrius de, que també, per això n'hi ha la jerarquia directiva o la jerarquia organitzacional. Però compte que això també s'està canviant. Els models laborals estan evolucionant moltíssim. El concepte de salariat, tal com l'han conegut els meus pares, o algun dels pares dels que estem aquí, per mi, i aquesta és una de les meves creences, està canviant. És a dir, ens hem de fer la idea que en endavant haurem de ser tots, o haurem de tenir tots una actitud emprenedora, perquè sense això és que no ens contractaran. Llavors, ja no és ampliar una mica el concepte d'emprenedor. Emprenedor no és ser jove. L'altre dia vaig anar a una sessió informativa de Nissa i resulta que perquè tinc 42 anys no puc accedir a les condicions de préstec participatiu emprenedor. Senyor, fa menys de 24 anys, de 24 mesos que estic emprenent com a autònoma. Perquè tinc 42 anys no puc accedir. És curiós, eh? Vale? És a dir, bueno, la limitació de l'edat moltes vegades. Llavors resulta que com a dona sí, però per tenir 42 anys no. I aquí reivindico una mica que sí. La joventut no està únicament en el carnet d'identitat i en l'edat quan vas néixer, la joventut és espírit, és actitud inclús, no? És alguna cosa més. I reivindico el positivisme de Sara, però el reivindico cap a les persones, dones, homes, el que sigui, de la meva generació o inclús d'alguns. Ara hi ha moltes persones, jo vaig decidir marxar d'un grup financer, però hi ha moltes persones, ara ho comentàvem, que s'estan quedant sense feina a l'edat dels 40. Gent amb una experiència, amb un bagatge professional, amb uns coneixements tècnics impressionants, que dels quals es poden aprofitar moltíssimes idees i es poden prendre moltes iniciatives. Vale? Jo he fet aquesta introducció una mica recollint-ho de Sara. Si et sembla, Trina, tu ara fas una introducció i després comencem en un debat, si voleu consultar-nos doncs, què estem fent. Jo de projectes prefereixo parlar, si et sembla, després, una mica la introducció i després, si voleu, doncs, us comentem en què estem emprenent, en quines coses i en quins àmbits de la nostra vida professional i personal estem emprenent. Perquè aquesta i això, ja finalitzo aquest d'allò. Per mi, jo no concedeixo la idea d'emprendre a nivell professional sense emprendre a nivell personal. De la mateixa manera que no concedeixo la idea de que una empresa evolucioni sense que evolucionin les persones que les dirigeixen. Forma part, és un binomi. Si jo com a persona no em regenero a nivell emocional, a nivell mental, a nivell físic, poc ho podré fer a nivell professional, perquè som únics. Aquesta és una altra de la meva creença.
¿vale? No tenim dos vides, no tenim tres vides, no tenim la vida professional, la vida familiar i la vida social. Tenim una única vida, 24 hores cada dia, un únic carnet d'identitat, sobre que tinguem algun falsejat, i per tant amb això hi hem de fer. I el que hem d'intentar és integrar-lo tot en una sola. ¿Vale? Llavors, a partir d'aquí, hem d'evolucionar, ens hem de trobar, però no únicament des d'un punt de vista professional, també des d'un punt de vista humà i des d'un punt de vista personal. És des d'aquí on neixen les idees, no únicament de la tècnica. Si no li poso l'ànima, els projectes no se'n surten. Dit això, Trina? Bueno, primer de tot, agrair la invitació que em va fer la Montse a participar avui, perquè jo provinc del món de l'educació i per tant estar en una escola universitària doncs, és especialment gratificant. Jo crec que el que he comentat avui aquí no té res a veure pràcticament amb el que algú pensa quan pensa en el 8 de març. Fixeu-vos que el discurs que ha fet ella o el que ha fet ella no ha parlat en cap moment de o pobres les dones que estem fent o no hem utilitzat diguéssim una paraula de gènere, no hem dit ells o elles, hem dit els en general. Les dones ja estem acostumades a diguéssim que el gènere sigui sempre masculí, però això no patim. Llavors, a partir d'aquí, a mi em sembla que aquest és el plantejament. El plantejament és, ningú pot esperar que el contracti ningú, no, és que contractar la gent és només del segle XX. O sigui, a veure, si algú de vosaltres llegeix del XIX, del XVIII, del XVII, ningú estava esperant que vingués algú a formar-lo, a donar-li una feina, a estar en aquella feina tota la vida i després a tenir una pensió i a jubilar-se i a marxar. Això ha durat en la història humana del món occidental, parlem de la resta dels mons que hi ha a dintre del planeta Terra, pràcticament 70-80 anys, des d'aquest punt de vista. Per tant, això no és el general del que ha passat en la història. En la història, justament, el que ha passat és que cadascú s'ha de buscar la vida, les coses són molt difícils, un s'ha de reinventar constantment, ningú té una feina per sempre, etc. I ara quan diem, no, ara ja ens hem d'acostumar a no tenir una feina per sempre, etc. No, ens hem d'acostumar a analitzar el món tan canviant. Contradient una mica el que deia ella i per donar-li una mica de vidilla a l'assumpte, perquè si tot estem d'acord amb tot, doncs que avorrim, no? Mirarem el mar, que és meravellós i ja està. Jo crec que la tècnica en aquest cas sí que té molt a veure. La meva feina en aquest moment és una feina que està relacionada directament amb les xarxes socials, el màrqueting digital, les estratègies d'innovació a l'empresa, i sí que penso que per les dones, però per tothom en general, la irrupció d'internet i del món digital està canviant radicalment les formes de fer i de pensar. Potser no és tan diferent com quan es va inventar la impremta i després vam poder imprimir llibres i van ser, diguéssim, generalitzats, o per exemple quan es va inventar la roda o quan es va trobar la forma de fer foc, i això són, diguéssim, hites humans que han fet que, diguéssim, el conjunt de la societat canviés. Però sí que penso que la tecnologia en aquest moment, tal com està pensada i tal com està produint resultats, fa que tot el món, i no només parts del món, facin una evolució alhora. La globalització, que és allò de què parlem i tal, és una cosa que ara ja li pertoca a tothom. Siguis pobre, siguis ric, visquis a l'Àfrica, visquis... Per molt que diguem, no, és que l'Àfrica no està a Twitter. No està a Twitter, però Twitter sí que està a l'Àfrica. Per tant, d'alguna manera hem de tenir en compte que el món d'internet està fent que a tots els estrats humans hi hagi modificacions que no sabem quines conseqüències tenen. És a dir, aquesta revolució, que jo penso que sí que és una revolució tecnològica d'entrada, també és una revolució de coneixement i de concepte. És un canvi de paradigma. Jo crec que encara no sabem quin és el paradigma on hem arribat. L'estem construint, però això és molt difícil de definir perquè el que jo estic fent avui amb el meu iPhone no té res a veure amb el que jo feia un any, i per tant ho estem construint. Però sí que em sembla, diguéssim, interessant analitzar que sense tenir en compte aquest canvi de concepte, ningú de nosaltres podrà treballar bé, trobarà feina, podrà emprendre i inclús podrà relacionar-se de forma personal amb la resta de les persones. No és veritat que això sigui dolent, és bo, és molt bo. Els únics que som dolents són els humans quan utilitzem les eines i les utilitzem malament o les utilitzem per fer mal a un altre. Això sí que és dolent. I per tant, tal com deia Umberto Eco, per acabar una mica, diguéssim, la introducció,
Suposo que molts d'aquí coneixeu el llibre d'Apocalipsis a Integrats, de l'any 84, en el qual ECO només parlava de la televisió en aquell moment, que era el gran problema. En aquell moment hi havia gent que deia, no, jo no tinc tele a casa perquè jo sóc intel·lectual. I jo llegeixo llibres en paper perquè, clar, la tele és dolenta, no? En aquell moment, si us fixeu, en els passadissos de la vostra universitat hi ha teles per tot arreu. La tele està incorporada en una aula de coneixement. La tele, vull dir, les pantalles, o sigui, el traspàs d'informació digital mitjançant una eina tecnològica. En el 84 no sabíem que allò que en aquell moment era la tele es convertiria en una eina d'aquestes característiques. I per tant hi havia intel·lectuals molt intel·ligents que deien que ells no tenien tele a casa perquè això em feia perdre el punt de vista. Val? Llavors, de la mateixa manera ens hem de plantejar, jo crec que a partir d'aquest moment les eines tecnològiques, totes elles, el món digital, el món d'internet, tot ell, des de Twitter fins a una aplicació mòbil, són les nostres eines. El repte és que nosaltres com a persones siguem capaços d'utilitzar-les. No? Per això em sembla que són fonamentalíssims i jo m'ho miro des d'aquest punt de vista. No hem d'estar d'esquena a la tecnologia. Jo el que deia és que no tots els projectes han de ser tecnològics. Quan tenia, o sigui, jo crec que sí. Vale, fíjate, aquí ja podem generar un tema de debat interessant per poder... Bueno, sí que us volia dir una cosa. Teniu posat a la pissarra els nostres amics de Twitter i aquí està apareixent el cuidat del hashtag que vam determinar l'altre dia, que era DETSM. Perquè podeu anar veient el que passa. Si veiem que hi ha alguna pregunta de fora i tal, o algun comentari de fora, també el tindrem en compte. I això també significa utilitzar les eines digitals per treballar i generar coneixement, que és una mica el que estàvem dient ara. Per tant, si estem dient això, com a mínim, doncs també fer la pràctica en vivo i en directo, que segurament serà molt més profitosa. Bueno, si us sembla bé, algú ens ha fet una pregunta. Bueno, comencem la ronda de preguntes. És que encara és molt difícil que tinguem preguntes. Ja, bueno, doncs... Ah, sí. Sí, sí, sí. Bueno, jo en aquests moments us explico una mica en què m'entretinc. A part de tenir l'honor de formar part, de col·laborar aquí amb el Tecnocampus, assignatura d'habilitats directives i lideratge del grau i en el màster d'emprenedoria, també en competències personals i networking, doncs soc sòcia juntament amb Maite, la meva companya, que s'ha quedat allà. Soc sòcia d'una empresa que es diu NetBuilders. NetBuilders és una empresa que una de les línies fonamentals és acompanyar empreses joves, no tan joves i ja madures, per dir-ho d'alguna manera, a superar els seus reptes. Una de les coses que jo ja vaig observar en la meva etapa de quan estava com a directiva en el grup financer, tant des del front office com el del back office, quan analitzava doncs, si concedíem o no concedíem un préstec a una empresa, que moltes vegades els projectes que et portaven eren boníssims, però que quedaven bloquejats, o que l'empresa tenia un gran recorregut, però quedaven bloquejats i tu veies i percebies per les persones, per una mala relació o una no de tot eficient, no parlem de mala, de dolenta o de bona, sinó per una no de tot eficient relació entre els socis, per una deteriorada comunicació interna, etc. Llavors, ara el que fem, sobretot, és anar a empreses que volen aconseguir un objectiu de gestió, incrementar vendes, reduir costos, reestructurar, etc., però treballant les persones, és a dir, ajudant les persones a redescobrir el que realment necessiten. Perquè, i això és molt important, moltes vegades creiem que necessitem quelcom que realment no és el que necessitem. Llavors, aquest descobriment moltes vegades convé que algú ens acompanyi. Llavors, a les empreses entres, o estic entrant per un objectiu de gestió i realment el que estic fent és un acompanyament a les persones. És un tipus coaching, si diria, un tipus psicologia, però a més aprofitant i aportant el know-how d'estratègia, de negoci, vendes, etc. Aquest és un. Després, quelcom en què m'entretinc, jo m'implico, estic molt implicada amb emprenedors, en aquests moments estic en tres projectes col·laborant de manera total i absolutament desinteressada des del punt de vista econòmic. Són tres projectes dels molts que he conegut.
Un és Circana. Circana és una plataforma per a mòbils que la idea és oferir rutes guiades. Això n'hi ha moltes en el sector, però la veritat és que el reenfoc que pretenem donar-li des del punt de vista del model de negoci intentem que sigui una mica diferent. Després estic impulsant un altre projecte que és en el sector de les animals de companyia, que són d'uns argentins que tenen patentada una bossa especial, i em vaig fallar aquest projecte, tenen una bossa patentada per recollir els excrements dels animals d'una manera realment innovadora. És una patent que està en diferents països i en aquests moments estem just, començarem d'aquí uns mesos la primera prova pilot en un parell de poblacions d'aquí de Catalunya. La idea és que hi hagin dos unitats de producció d'aquestes bosses, una a Argentina i una altra a Barcelona, i ja veurem com va. És un projecte que espero que en 2-3 anys estigui complet i absolutament, com a mínim, en vies de creixement. Llavors hi ha un altre tercer projecte que l'he conegut fa poc, són uns emprenedors de Manresa, uns dissenyadors industrials, que fan, bueno, han creat un, fan elements d'escriptori, per dir-ho d'alguna manera, en aquests moments, amb poliuretà o polipropè, un material d'aquests, que realment la manera d'emmagatzemar, la manera de poder-ho distribuir i com estan utilitzant el grafisme m'ha semblat també molt novetós, i estem a veure que surt aquests projectes. D'aquests tres projectes espero que algun d'aquí 3, 4, 5 anys estigui prou consolidat. D'acord? Llavors, bueno, aquí va la meva dedicació voluntària en tot això. Què més faig per emprendre? Continuar coneixent gent. A part de conèixer gent, tant empreses de fa 20, 20, 30, perquè en aquestes també en pots aprendre molt, però sobretot fer molt networking, relacionar-me. Què és el que faig? Conèixer i donar-me a conèixer. Avui en dia, si no et relaciones, no estàs. I estan molt bé les tecnologies, està molt bé el Twitter, està molt bé el LinkedIn, està molt bé, bueno, Facebook no diré que està molt bé perquè jo no soc profe, eh? Per tant, però bueno, està molt bé si és la teva eina per comunicar-te, d'acord? Si a tu et serveix, ja està bé. Però avui en dia, de veritat, i això és quelcom que no fa pas gaire que jo ho he après, si no t'acostes, toques, fas una abraçada, eh? Fas una abraçada, d'acord? I somrius i et mires als ulls, de veritat no establim nexes de confiança. I d'aquí un temps, projectes com el de la Sara o projectes com el de la bosseta per recollir les caquetes dels gossos, si estan sortint o si sortiran, són perquè fomentem les relacions personals. Els emprenedors hem de sortir de la nostra caixa, ens hem de donar a conèixer, ens hem de veure i ens hem de fer veure. Mireu, ahir acompanyava alumnes, estudiants d'aquesta universitat a un networking a Barcelona. Quatre d'ells, quatre d'ells tremolaven al principi, els vaig acompanyar i la primera vegada que es presentaven els hi tremolava la veu, somriure nerviós. A l'hora i mitja estaven encantats, els vaig haver d'arrossegar per fer la sessió de feedback, no sé si és que perquè donàvem vi, la copeta de vi gratuïta, però es van deixar anar. I llavors el feedback final que vaig rebre de tots ells va ser: ostres, Iolanda, això és la pera. A dos els havien ofert feina per aquest estiu, a dos d'ells, era Vic i Núria, sortien amb feina d'un networking. I deia, jope, això sí que val la pena. No s'ho havien imaginat. El que van fer va ser presentar-se i demanar informació, intercanviar informació. I els amoïnava molt dir, perquè vam anar a un networking de la gent anava amb corbata, vestit, corbata, i em deien, i jo haig de dir que sóc estudiant? Què ets? És que si ets estudiant, què has de dir? Que ets estudiant. I al final em deien, i ho saps? Jo els deia que era estudiant i m'escoltaven. Clar, és que si tu dius amb la teva il·lusió, amb la teva sinceritat, dos d'ells van sortir amb tres persones. El director de l'hotel on estava a l'hotel Alexandra al carrer Mallorca. El director de l'hotel es va posar en contacte amb Núria, és que ho dic perquè és que de veritat va ser maco, es va posar en contacte amb Núria i li va dir, digue'm, sí, li va donar la seva targeta i diu, posa't en contacte amb mi que et facilitaré les dades per l'estudi al final del projecte, que has de fer. Clar, estaven encantats. Al principi els hi tremolava la veu i tot això només hora i mitja. Per ser emprenedor cal sortir. No vendreu el vostre projecte si no us veneu a vosaltres mateixos. És fonamental.
I això que estàs dient tu de lo que deia la Núria o el Josep Aguerts d'aquest Tecnocampus, m'estan escoltant. Va ser la meva primera sensació. Jo me recordo que el primer cop que vaig anar a una venda de networking va ser amb la Marian, que vaig anar a Barcelona Labs Entrepreneurs, i va acabar la venda i ens vam quedar doncs, amb tots els que formaven part de l'equip, i és gent amb traje, empresaris de fa molts anys, gent gran, i clar, jo ja em sentia una mica, jo què faig aquí? I al principi m'observava molt com parlava i estava sent nerviosa, però és que quan havien passat 20 minuts estàvem totalment de tu a tu, no hi havia cap problema comunicatiu, al revés. I jo me recordo que en aquelles 2 hores vaig aprendre, bueno, vaig aprendre moltíssim. Jo crec que em vaig llegir 5 llibres en aquelles 2 hores. I és genial, vull dir, o sigui, la meva experiència és impressionant. A mi m'agrada moltíssim aquests events, el networking, parlar amb la gent, conèixer, compartir opinions, i crec que estic totalment d'acord amb el que estàs dient, amb que s'ha de sortir, presentar-te, dient-nos que tinc aquesta idea o jo crec que això, i anar intercanviant opinions, però és molt important. Escolta'm, no, no. Jo ens he marxat, però això de les càmeres m'interessa per matar-ho. Pues estem parlant amb ajuntaments, precisament pel que ens ajuden a impulsar, per tant, contactem. Gràcies, David. Sí, quan aneu, que esteu acostumades a anar amb les aigües que dius en el web, fins i tot de presentació de concursos i tal, si noteu un viatge sexista o no. Jo recordo ara els premis creàtics de fa 2 anys, en els quals devien estar premiades unes 54 persones, i que va ser el que ens va xocar, i més d'una persona, això, de les 54 persones que van pujar a l'escenari, sembla que hi havia 3-4 dones. I encara era per premis d'aquests una mica de consolació, diguéssim, d'aquests de la responsabilitat social a l'empresa. És xocant, perquè no és l'emprenedoria, hi ha molta. Llavors, jo crec que quan la diferència és tan visual, que tantes ho hem notat, és que potser hi ha algun dia així. És a dir, es qualifiquen millor, noteu que realment hi ha, fins i tot a l'hora de buscar finançament, a part que les dones són molt més, no, ens costa moltíssim buscar finançament extern, normalment solem recórrer a la família, però a l'hora de donar-me finançament, jo crec que també és totalment menys. A veure, jo per la meva experiència, el viatge està tan introduït inconscientment que les que hem pogut arribar a aquesta situació de privilegi que em deies abans, que som totes les que estem aquí, a vegades el neguem, perquè inclús som capaces de dir no, jo no he tingut mai cap problema, a mi sempre se m'ha tractat igual. A veure, siguem conscients del que estem dient, no és veritat. A totes ens ha costat el triple que a qualsevol home en la nostra situació. No? Però això, d'altra banda, no justifica que ens ho mirem des d'aquest punt de vista. O sigui, amb una persona que està aquí, l'any passat vam fer una formació a EADA sobre dones en consells d'administració. Les dades de dones en consells d'administració, que és, diguéssim, el rang superior d'empresa, o sigui, no del que estem parlant ara, és jo m'hi monto la vida i vaig a buscar la meva empresa, sinó les dones que arriben al lloc del poder, en aquest moment és un percentatge baixíssim a tot el món, no només aquí, no? Llavors, aquest és un indicatiu fonamental de que per molt que les dones treballin, hagin sortit, diguéssim, de casa a treballar fora en el món remunerat, perquè dintre casa també treballa però no cobren, diguéssim, doncs ha fet que cobreixin els sectors de producció més bàsica i aquells que són de servei públic, és a dir, salut, educació, o sigui, tot allò que està previst culturalment que una dona faci, però, en canvi, no han arribat al lloc de poder, o sigui, d'on t'has tallat el bacallà, o sigui, a veure, te toques cuixa, que són consells d'administració, que són llocs de poder, direccions generals, presidències dels governs, etcètera. Això sí, però no us fixeu. Sí, i no és perquè siguem menys, simplement és perquè culturalment està previst que les dones fem una feina que no sigui aquesta. Bueno, ja sabeu per què el matrimoni és el que és, o sigui, a veure, no ens casem i representa que ens hem d'estimar amb un senyor i una senyora per tota la vida. No és que estiguem preparats biològicament per fer això, en realitat estem preparats biològicament per fer diversos canvis al llarg de la nostra vida, però som,
diguéssim, hem acordat culturalment que ens hem de casar amb una persona i aquella persona tal, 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 no? Per què? Doncs perquè en realitat en el moment en què es va crear va ser quan es va, diguéssim, començar a descobrir l'agricultura, es va crear excedent i va començar a haver, diguéssim, producte que tu podies llegar a la teva família, o sigui, tu tenies propietat, podies tenir propietat de la terra, podies tenir riquesa, etc. Llavors, perquè els homes estiguessin segurs de que li llegaven amb un fill seu, perquè la dona sí que sap que era el seu fill, però l'home no. No, ho sento, és així. Doncs es va començar a crear culturalment l'acord de que hi havia d'haver un matrimoni signat i la dona havia de ser verge. Per què? No perquè sigui més pura casta i més guais, no? Perquè clar, sí, has d'assegurar que el fill és teu, diguéssim, no? O sigui, que estigui mal vist que la dona se'n vagi amb un altre. No? O sigui, és una pura raó econòmica i de propietat, eh? Vull dir, no penseu que aquí, pues, que això es converteix i es crea, jo soc antropòloga de formació, i això es crea culturalment en base a l'organització social, cultural, religiosa, etc. Què ens està passant ara? Ens està passant en que en el moment en què la dona trenca algun dels motllos, o sigui, per exemple, el moment que hi ha píndola, ja la dona controla si es queda embarassada o no. Hòstia, ara ja no serveix el del tema de tenir-la lligada. Llavors es produeixen canvis culturals que van més enllà. Quin és el límit, al meu entendre, d'aquesta situació? Doncs no hi ha límit. El límit en un moment donat era la força bruta, és a dir, els homes està clar que sou més forts físicament que nosaltres i per tant en un moment donat, davant d'un dubte, flaca, i llavors ja està, no tinc, ja està. I això ho demostra el percentatge de dones que moren al llarg de l'any a totes les cultures i a més, no precisament sempre amb estrats inferiors, diguéssim, culturalment, sinó que moltes de les dones que moren a dins del matrimoni assassinades pel seu marit són gent de molts diners i de molta formació, diguéssim, cultural, moltes universitàries, molta professional liberal, etc. Per tant, això no és un tema de pobres i rics, és un tema de cultural, d'assumir culturalment que la dona té un paper inferior al de l'home. Llavors, a partir d'aquí, per mi, el trencament que significa internet en aquest cas és que internet i la tecnologia d'aquestes característiques li facilita molt la vida a la dona, o sigui, li estalvia passes. I no és gratuït, o sigui, a veure, que hi hagi una vitroceràmica, s'estalvia passes a tots, però especialment a les dones, ho sento, és així. Els homes també utilitzen la vitroceràmica, però qui li estalvia més feina és a la dona. Però en general, ja sabem que hi ha marits que també fan el dinar, etcètera. Això és així. Llavors, jo tinc la teoria, que m'agradaria que algun ric em pogués pagar, diguéssim, la investigació i una segona i una tercera tesi, que seria aquesta. En el moment en què la dona té la capacitat tecnològica de controlar el seu poder de tenir fills i comporta que, a més, pot tenir la capacitat de quedar-se embarassada, és a dir, les dues parts, no només de tenir-los, sinó també de crear-los, és quan hi haurà, diguéssim, el crac suficient perquè s'hagi de plantejar la cosa des d'un altre punt de vista. I estem arribant. Ja sabeu que en aquest moment doncs, la inseminació artificial comporta que no sigui necessària la presència d'un home per procrear. Llavors, el trencament d'aquestes situacions culturals és el que per mi, al meu entendre, farà que es replantegi culturalment la posició de cadascun de nosaltres. I així segurament serà més fàcil que les dones no segueixin sent un 2% dels consells d'administració, un 1% de les presidentes dels governs, un 15% de les directores generals, etc, etc, etc. Perquè és una conseqüència lògica de la societat que vivim i ja està, no té més secret. Aquesta és la meva hipòtesi que algun dia m'agradaria demostrar empíricament. Si em permets, contestar a Montse, no? Pues yo no, vamos a estar poco de acuerdo. Mira, Montse, jo et parlaré des de la meva experiència com a directiva, membre, consellera delegada i membre del Consell d'Administració d'una big empresa. ¿Vale? Mireu, als 24 anys, encara no els tenia, era la primera dona, la primera i l'única dona que dirigia un departament de tecnologia d'un grup financer, del grup financer on jo estava. Quan me n'anava a Madrid, amb els altres directius equivalents, qui era l'única dona? Jo. Però estàs dient el mateix que jo, sí, espera. Jo, l'única dona. Els meus pares no van anar a escola. No van anar a escola. Jo no em considero ni més llesta, ni més intel·ligent, ni en aquells moments tenia desenvolupades les meves dots polítiques o de relació.
no us puc explicar per què em van escollir a mi per dirigir un equip de 60 informàtics. No us ho puc dir. No us ho puc dir. No ho sé. Però sé que jo vaig estar allà. La primera, no sé què, no sé quantos, i anar obrint portes. A l'universitat, quan vaig començar a estudiar enginyeria, que vaig començar a Terrassa, perquè la meva il·lusió era fer enginyeria industrial tèxtil, la química i la mecànica. Però la meva vida familiar i personal doncs no em va portar per aquests derroteros. No? Al final vaig haver d'escollir una altra especialitat. El primer curs, l'any 88, eren com 80 persones a la classe. Sabeu quantes noies hi havia? 3. 3 noies. Bueno, per tant, classe, 3 noies. 24 anys, primera dona dirigint un departament de tecnologia. Vale? Van passant els anys. L'any 88 faig el programa de direcció general de l'IES. Promoció de 64 persones. Sabeu quantes dones n'hi havia? 7. L'any 88-89. No, perdoneu, 2008, no, no. 2007-2008. 2007-2008, perdoneu. 2007-2008, 7 dones from 64. Jo vaig preguntar quantes dones s'hi han presentat. Però és que no penso que se n'havien presentat moltes. És a dir, no és que hi hagués un sesgo... Però en què estàs dient el contrari del que he dit? No, perdona, en què vaig? Voy, és que jo tengo mi tiempo. ¿Vale? I ara vaig. Sabeu quan decideixo deixar el grup financer? Quan entro a formar part del comitè de direcció. En l'any 2008, potser una mica abans, jo entro en una gran crisi. En el 2007 entro en el comitè de direcció d'aquest grup financer, que avui en dia ja no existeix, vale? Aquest grup financer existeix fusionat amb un altre. I el que fins aleshores havien estat els meus mentors, els meus models, aquests grans directius, aquests grans executius, jo els conec de veritat. I és allò on decideixo que jo no vull ser com ells. On els meus valors... Yolanda, estàs descrivint això. El grup de dones que a mi m'agradaria recercar. És a dir, les dones emprenedores, les dones que han aconseguit crear una empresa o que han decidit emprendre i han arribat a una situació alta, moltes provenen de llocs directius molt elevats dins de les empreses. I es troben amb una cosa que sembla que tu estiguis negant, que se'n diu el sostre de vida. El sostre de vidre a on has arribat a dalt de tot i et trobes a la cúpula directiva i és quan allà et sents d'or. No. Et sents d'or perquè veus el sostre de vidre. I un xoc de valors. Perquè tu sí que ho veus, clar. I després què fan aquestes dones? Marxen. I què fan? Emprendre. Sí. Aquest és un perfil de dona molt característic, el qual jo deia que voldria dedicar la meva recerca. És a dir, les dones emprenedores i a més d'èxit, quin ha estat el seu bagatge anterior, perquè moltes s'han trobat amb aquestes situacions que, bueno, amb percepció clara o no, però si vols, per, han hagut de quedar menys. Però per refermar això, ara he estat tutora del programa Learning to Grow de Barcelona Activa i de IES, 36 empreses. En teoria aquest programa el va dissenyar Pepi Fernández, el va dissenyar únicament per dones. El Learning to Grow estava pensant, ho veiem, Learning to Grow únicament per dones. Se li va demanar que només per dones no, que havia d'incorporar homes. Vale? Aquest any, primer Learning to Grow mixta, 36 empreses, sabeu quantes dones? 13. Menys de la meitat. Les he conegut a pràcticament totes. El perfil d'aproximadament el 75% és el que estàs descrivint. És a dir, dones més grans de 35 anys, moltes mares, moltes amb un nivell cultural i d'haver treballat per comptes d'altres durant molt de temps, que en un moment determinat decideixen emprendre i muntar el seu propi negoci. I el perfil no és el 100%, però moltes és aquest que tu dius. Però llavors això, l'únic que a mi m'indica és que la feina no la podem començar a fer quan tenim 40 anys. O sigui, a veure, és aquest el problema. El problema és que la cosa ve d'abans, o sigui, ve de quan tu entres a l'escola Bressol i ja tens uns camins determinats, i tu, nen, entres a l'escola Bressol i tens uns camins determinats. O sigui, com pot ser que una persona estudiant a partir dels
10 mesos que pot entrar en una escola bressol. La imatge d'adult que té durant 10-12 anys de la seva vida és de dona. O sigui, quants profes d'escola bressol n'hi ha? Quants, diguéssim, metges de pediatria n'hi ha? Quants, o sigui, tots els adults que visualitza i dels quals pren model una persona en el tram d'estudis, per exemple, són dones, i els homes els veu de lluny i en una situació elevada i tal. Llavors, o sigui, ho dic en el sentit de que el canvi no es produeix a posteriori, el canvi s'ha de produir a l'inici i per tant a l'organització cultural. I això no serem capaços de fer-ho fins que no hi hagi les eines suficients a nivell global per poder-ho fer, perquè és un canvi de mentalitat. O sigui, quan canvia el concepte, per exemple, de que la dona és capaç de signar un contracte i té capacitat de comprar un televisor? Quan les dones tenen una nòmina al seu nom. Aquest matí El País ha publicat un enllaç que l'he tuitejat, on te diu per cada una de les dècades del segle XX quins drets tenien les dones i quines coses no podien fer. Fins a l'any 78 a Espanya, una dona major d'edat no podia signar un contracte, comprar un producte que, per exemple, un televisor o un cotxe. No podia tenir comptes al banc propis. L'any 78, jo ja havia nascut, i moltes de les que estem aquí també, val? Com pot ser? Jo ara al·lucino que això fos així. Bueno, doncs l'any 78 del segle XX, com pot ser? Per què ha canviat això? Ha canviat perquè la dona ha sortit a treballar fora de casa, ha tingut una nòmina al seu nom i per tant ha sigut capaç de pagar. Al final és un tema de control econòmic i de poder i no té més secret. Llavors, a partir d'aquí, quan nosaltres pensem en emprendre, hem de pensar en emprendre des de l'inici de la nostra mentalitat, en ser independents econòmicament i per tant poder prendre decisions a partir d'això. I això no, per mi no és culpa, diguéssim, o sigui, això no seria en aquest cas una lluita de sexes. A mi no m'agrada plantejar-ho des d'aquest punt de vista, perquè crec que és erroni. Jo crec que el 90% dels homes pensen igual, exactament com el que estem dient ara. L'única qüestió és que, clar, si un ho té més fàcil sent home, doncs mira, tires pel dret, no? O sigui, cap home dels que es relacionen amb nosaltres d'entrada no ens plantejarà dubtes amb el discurs que estem fent aquí. Jo espero que els homes que estan aquí diguin alguna cosa, ja fa estona que espero que algú aixequi la mà, no? Gràcies. Però sí que penso que hi ha una part de convenciment que va lligada a l'evolució tecnològica i econòmica, social, dels nostres grups humans, perquè això sigui possible. Si no és així, no podem pretendre que amb 35 anys tu li diguis a una senyora, hola, tu emprèn. No, emprèn no. Si a l'escola bressol aquesta senyora no se li ha dit ja que emprengués, no? Enteneu-me la metàfora, eh? Digues. Ah, sí. Espera que me'ls haig de llegir. Tu també tens una pregunta? Ah. Digues, digues. En què trobaries tu que et diferències en un home? Home, físicament teniu un nou, un, vull dir, jo vull saber, perquè clar, jo no, ser és home... Jo no crec que els homes i les dones siguin iguals. No ho som. Som diferents biològicament, nosaltres podem tenir fills i vosaltres no, i físicament està clar que som diferents. No, però jo em refereixo al tema de... El cervell també té diferències entre els homes i les dones. Això, si llegiu qualsevol article, jo no vull dir que sigui millor ni pitjor, aquest és un altre tema. La diferència no comporta millores, o sigui, ser millor ni pitjor, simplement és diferent. I la forma d'entendre la vida també és diferent. Però jo el que dic és que, deixant de banda el tema biològic, que és, diguéssim, inevitable, perquè biològicament, home, no sé que facis un treball genètic amb el fetus abans de néixer, no? Però deixant de banda el tema biològic, el tema cultural, que per mi és el 90% del problema, sí que el podem modificar per ser més iguals. I això és el que estic dient. No dir, no, jo m'aniré a treballar a la nina perquè tinc la mateixa força que vosaltres, llavors jo allà a treballar a la nina, no m'interessa, o sigui, jo per fer els mateixos errors que els homes, no. Jo vull fer-ho com millorat, com em sembla que podem fer-ho. Però jo potser no em referia tant a aquest tema, sinó a un tema més de know-how. De coneixement. Teniu algun saber fet diferent
als homes, vull dir, penseu... Penses, a veure, penses, jo com a antropòloga no t'haig de dir que no crec en les prèvies, No crec en... A mi m'agrada més creure en que tot ho construïm nosaltres i ho arreglem nosaltres. Que siguem més emocionals, no? Te refereixes a això? Sí. Que tinguem més capacitat d'entendre l'altre... És això? Sí. I jo, a més, sempre estic molt en contra de les quotes femenines. Molt en contra. I penso que això us perjudica i molt. Jo també. Jo no... Jo també, però ara diré, sí, jo també. Què més? Ja està. No. Si la directora em diu que no, jo ja callo. No estem a classe, No, jo no estic d'acord amb les quotes ni estic d'acord amb donar-li una feina a una senyora perquè és senyora. Perquè jo hi ha senyores que tenen grans, diguéssim, càrrecs en aquest moment i que evidentment no m'agraden gens per dir noms, em sembla que tots podem, diguéssim, pensar en què, no? Però sí que estic d'acord amb que sense una petita empenta del grup humà, difícilment hi ha passes que es poden fer de forma, diguéssim, rellevant. Si l'any 78 jo no podia signar un contracte per comprar una tele, alguna cosa s'havia de fer de caire legislatiu perquè això canviés. Llavors, aquí està el tema de quotes, és el tema de legislació adequada a la millora de la situació de les dones, etcètera, que per mi no hauria de ser, però jo crec que en determinades circumstàncies segurament és necessari, agafat amb molt de compte. I penses que hi ha alguna discriminació de gènere en el sentit contrari? Sí. Per exemple, en el tema dels divorcis i de la cura dels fills, jo crec que els jutges tendeixen a donar la custòdia a les dones sense criteri. I a mi em sembla també una discriminació doblement negativa. Una, perquè sí, són elles les que cuiden els nens. Dues, perquè un home no pot cuidar els nens i no pot ser ell el que tingui els nens. I d'entrada a mi això em sembla molt poc raonable. I també és un tema cultural. Perquè els jutges pensen que per defecte la senyora cuidarà més bé els nens, doncs no, per defecte no. Per mi seria un exemple, diguéssim. És que he de marxar i ara ho ocuparé, és que marxar que tinc res. Procuraré portar els estudiants. No, però una mica el que deies he lligat amb això. A les dones se'ns pensa a vegades, ara recordo per exemple el programa Dona de l'UPC, per empènyer les dones a fer enginyeries. Jo ha fracassat, per cert, sí. Ja està retirat. Sí. Penso que no l'acabava de veure mai clar, no, aquest programa. Jo també vinc de matemàtiques i també érem bastant minoria, les dones. Però penso que les dones ja s'ho van guanyant els camins. I ha anat millorant, la presència de dones enginyeres, molt a poc, però va millorant. És a dir, la dona, si podem, anirem. I ens hem col·locat arquitectura, ja pràcticament és 50-50, és a dir, hi ha equilibri, i cada vegada es va millorar. Ara, jo dic, per què no fan el programa home? Que és aquí realment és on s'ha de lleure. Una mica el que deia la Trina, des de petits els nens i les nenes estan acostumats a que totes les funcions assistencials les fem les dones. Qui té cura, qui li dona la injecció, qui, la senyoreta. Si a algun noi no li diu pas el senyoret, per cert. La senyoreta, la infermera, el camponxa, clar. Llavors és molt difícil trencar aquests rols, no? A més, i una mica el que deies tu, perquè collons les dones ens han d'empènyer el rol masculí, és a dir, és com si fos aconseguir molt, arribar a ser enginyera, i en canvi no es dona el mateix valor al fet que els nois comencin a estudiar magisteri i d'infermeria. El nivell de feminització en aquestes carreres jo crec que és exagerat i contraproduent del tot. Que hi hagi un 86% de dones estudiant infermeria, penso que no és avançat, és a dir, em preocupa molt. I per tant crec que els missatges haurien d'anar, és a dir, les quotes, si realment el que pretenem amb les quotes és buscar l'equilibri, la igualtat i per tant l'equilibri, la representació en tot l'entorn social, crec que hi haurien d'haver-hi quotes masculines a determinats llocs i espais si realment volem la igualtat.
jo estic segura. I s'han de fer programes, com aquest que dic jo, de dir-li a un noi, escolta, perquè no estudies magisteri, carrera de mestre, és molt... Podria portar que els meus nets, tinc tres nets, dels meus tres nets, dos tenen profe, una té senyoreta. Però dos tenen profe. Bueno, però em sembla interessantíssim que en aquests moments un institut d'ensenyança bàsica tenen 9, 8, 9, 10 anys, a dos de les classes ja hi hagi profe, no senyoreta. I en aquest sentit també algú ja està canviant. És una escola pública de Sils, no és de Barcelona Pedralbes. No? Hi ha dos són profes. I això em sembla que també ja és una mica un... Estamos en ello. Suposo que fa 15 anys tot eren senyoretes. Ara de 3, no ho sé tota la classe, jo parlo només dels meus nets. De 3, 2 tenen profe, no senyoret. I això em va agradar particularment com ho van explicar a principis de curs. Jo també molt més agradat. Escola de Sils, totalment d'acord. Poso aquí sobre la taula. Hi havia una altra pregunta d'allà? Sí, però jo és més a la part empresarial, si ja vols seguir amb el... No, ja està, jo crec que... En aquest... Digues. Volia fer unes reflexions globals. I tant. La paraula crisi, que tu has començat parlant, tinc una crisi personal i aquí em reoriento, que pensava, doncs aquestes oportunitats que sempre diem, per tant, de la crisi que estem en aquest moment econòmica, esperem que surti molta emprenedoria. De fet, és crisi per mi, és crisi econòmica, però li hem posat aquest títol, és una crisi total de persones. Sí, la personal i per tant... De valors, és una crisi de valors, és una crisi de no saber, i la gent que ens està dirigint, en teoria, jo no em deixo, intento no deixar-me, tot i que sóc conscient que ja està dintre del sistema, però a mi no em desperta ni confiança, no em desperta, crec que són molt pobres, és a dir, són persones que són esclaves del seu propi rol, no? És a dir, són més personatges que persones. Una determinada antiquada, femenina, fins que he hagut de canviar d'idea perquè m'ha evidenciat la situació que això no és així. Jo m'he dit que molts anys, un partit polític d'aquells que fa 20 anys, 25 o 30, vam dir hem de posar quota, que vaig ser les que em vaig oposar aquí, però resulta que el temps m'ha demostrat, m'he dedicat a la política activa d'un temps, m'ha demostrat que les dones ens forcem o realment haurem d'assumir rols. Sortosament això està canviant, però jo, ja us he dit, personalment vaig ser les que em vaig oposar, he hagut de tirar enrere amb el meu principi, perquè he vist això, companyes meves que no s'atrevien, i amb l'empenta, noies, en creixen. I la reflexió global amb tot això és, hem descobert el sostre de vidre, doncs què fem per arribar a trencar-lo? És a dir, des d'aquesta escola petita dels nens i nenes fent coeducació, alguna cosa l'hem d'abocar perquè l'hem detectat on tenim ja el sostre. Totalment d'acord. La pregunta era, tu has dit abans que et dedicaves a l'educació, com vas arribar? No, em vaig, sí, o sigui, he fet un camí, bueno, és que com que no ens hem presentat gaire, no m'he acabat de dir el que, jo no he acabat de dir el que feia. A veure, jo vaig començar a ser un profe. I pregunta com et dius. Sí, com et dius. No sabem el nom. Tinc a Milà. No vaig a Twitter, a Facebook, a tot arreu, tinc a Milà, si voleu tinc a Milà a Google ja. És molt important que el vostre amic digital sigui el mateix a tot arreu. Llavors, jo vaig començar fent de profe i jo segueixo fent de... Jo sempre explico que vaig entrar a la universitat amb 17 anys i encara no he sortit. Vinia aprenent i després ensenyant i seguia aprenent i tal. Però per circumstàncies de la vida, doncs em vaig posar en contacte amb tot el món d'internet molt aviat. I llavors he tingut la possibilitat doncs, de fer, per exemple, de coordinar la campanya de Sandro Rossell a la presidència de Tipo Barcelona, des de tot l'àmbit digital. O per exemple doncs, a dissenyar el pla digital de comunicació del Departament d'Ensenyament o el del Parlament, o per exemple ara que estic coordinant la comunicació digital de Fira Barcelona. Per exemple, doncs, la comunicació del Mobile World Capital la vaig dissenyar jo. No? Què passa amb tota aquesta història? Passa que quan tu tens curiositat intel·lectual, és igual del món que vinguis o és igual del tema que vinguis, que finalment faràs allò que et demana la vida en el seu moment. És a dir, jo he deixat de ser profe per passar a ser emprenedora i empresària de la meva empresa, però és igual, segueixo sent profe, això no és una cosa que es deixi. És a dir, si sé més coses, jo crec que a més estic obligada a explicar-les, justament perquè les sé des de la pràctica.
Jo explicaré segurament en aquest Tecnocampus a partir del setembre coses, perquè segurament estarem aquí amb la Montse i amb tots els profes fent alguna assignatura, i el que jo explicaré serà una part important d'aquesta meva pràctica empresarial, justament. Perquè la gràcia del tema de la Higgs, i et deia, no, miri, això és així, vostès apunta la fórmula i això va d'aquesta manera. En aquest moment, la majoria de les explicacions que podem fer des de l'àmbit universitari, si no estan fetes des de la pràctica i des del fet de dir jo he practicat això, jo he fet això, jo he treballat en aquest àmbit i aquesta és la meva pràctica i això és el que em sembla que s'ha de fer, si no es fa des d'aquest punt de vista, a mi em sembla erroni. Perquè internet ens està canviant tan ràpidament la vida. O sigui, a veure, que el Papa hagi dit això, per mi, és un indicador conceptual, brutal, de com... La societat està canviant. O sigui, el Papa és de les primeres persones que ha tingut Twitter propi. No és cap metàfora, això. És que un senyor de 80, no sé quants anys, té el senyor aquest, el Benedet XVI, ha tingut clar que la seva capacitat de comunicació passava per internet i això ha comportat que problemes interns de Vaticà a banda hagi pres la decisió de que s'havia de canviar la situació professional del Papa en el segle XXI i que ella no estava capacitat per fer-ho. I no li ha pesat el fet de que, ostres, cap papa havia dimitit, home, no, si un sembla del segle XVI, però vaja, vull dir, no és rellevant. O sigui, per mi, la dimissió del Papa i que el Papa estigui a Twitter són dos fonamentals de que nosaltres estem vivint al minut i que això ho hem de tenir en compte perquè el món està canviant davant nostre. Però així. Llavors, res del que jo us pugui dir aquí que vosaltres heu de fer servirà. Si vosaltres no sou conscients de que la base és curiositat intel·lectual, cada vegada s'ha de saber més, no sabem mai prou. Jo ja ho sabia, que era així, no? Cuentant d'un sàvio que un dia tan pobre missa no estava, no? Bueno, pues, o sigui, saber més és l'obligació, però dos, en el món actual, globalitzat i d'internet, encara més, perquè els trams no són de segles, són de mesos. Abans un canvi es donava en un segle, deies, bueno, pues, principi del segle XIX, va entrar la industrialització, i llavors van començar, diguéssim, sabeu per què els llibres, quan es va inventar la impremta, no van ser rellevants fins que no van tenir índex? O sigui, els primers llibres que es van fer amb la impremta no tenien índex perquè eren iguals que els que copiaven els monjos, no, i tal, perquè no cal, tal. Tenen índex perquè s'ha de poder buscar una informació de forma ràpida, anar a la pàgina 24, anar a la pàgina 36. Per què? Perquè passen a ser un objecte professional. I què comporta això? Comporta que s'ha d'ensenyar a llegir i escriure a tota la gent. Perquè aquesta gent ha de treballar en una cadena de muntatge en la qual hi haurà unes indicacions escrites que s'hauran de llegir. I això canvia radicalment el concepte industrial, social, econòmic, etcètera, etcètera, de tot el món mundial. Què està passant ara? Està passant que Google és l'índex del nostre coneixement. Perquè tothom sap, a internet està tot i és molt difícil saber el que és important i el que no, on te trobaràs la informació i on no, en quin moment internet és un instrument professional i econòmicament rellevant, en el moment en què l'ordenem i l'indexem. Per tant, si nosaltres com a professionals no tenim clar això, no tenim clar aquest concepte d'aprendre cada vegada més i buscar-nos la vida, o sigui, recordeu, el segle XX és un miratge. El segle XX és un miratge. No espereu que ningú us doni feina. Els funcionaris, la senyora Maria Dolores de Cospedal, ja ha fet una llei que anul·la els contractes indefinits de funcionaris. Això ja està, és de la setmana passada. Ja no existeixen funcionaris per sempre més a la comunitat de Castella-La Manxa. Oblideu-vos de tota aquesta història. Serà molt més segur que vosaltres aprengueu una bona formació, tingueu una bona capacitat d'investigació, de cercar el que és rellevant i del que no, i de tenir empenta, com explicava ella, i capacitat de buscar-se la vida i de dir tal i qual i qual. Perquè si no, ningú s'assegurarà res, absolutament res. De totes maneres, a mi si em permeteu, no busqueu només cap a fora. Jo és que sóc antropòloga, ella és psicòloga, us enteneu? No, no sóc psicòloga. Els dos punts de vista, eh?
experiència professional, és a dir, per experiència professional i personal. No podem saber tot, tenim un excés d'informació. Si no aprenem a gestionar-la, no ens serveix de res. Podem tenir uns índexs meravellosos, podem tenir un accés molt ràpid a la informació, però hem de saber discriminar quina informació ens aporta valor i quina informació no ens aporta valor. Hem de saber, sobretot, atreure rendiment de la informació. És a dir, la informació com a tal té el seu ús, però la informació, si no l'explotem, si no la gestionem, si no l'apliquem, quin valor té? Aleshores, la meva creença, i aquí no pretenc dogmatitzar, perquè les meves creences les vaig canviant a base de cada informació nova, avui he canviat creences, o com a mínim les he reflexionat, i si de cas, després com a cluenta les compartiré, no? La creença que jo he canviat avui després de la sessió d'avui. Però la meva creença és que no podem buscar la satisfacció fora, no podem anar intentant anar, que jo crec que, i aquí és potser la base que abans amb la teva reflexió, disculpa el teu nom? Pilar. La teva reflexió, no? de com trencar aquest sostre, no? O com abaixar aquest sostre, per què no ens hem d'esperar als 42? Mira, per mi hi ha una qüestió molt important i és que ens ensenyen molt a ser personatges, però no a ser persones. Ens ensenyen molt a modelar i el llenguatge ens obliga i el llenguatge ens porta. Per això hi ha noies que pretenen ser models, mestres o infermeres en lloc de ser astronautes. I en canvi hi ha nens que prefereixen ser astronautes, futbolistes o físics en lloc de ser infermeres o infermers o hostesses de vol. D'acord? A veure, està molt bé tota la informació, tenim un excés d'informació, tenim un excés de programes, tenim un excés de premis, tenim un excés de concursos. Per on començo? Heu de tenir molt clar per on començo. Mireu, ahir a la tarda estava amb una emprenedora, mare de 4 fills, 45 anys, que ara se li ha acudit, ha tingut una idea genial. Genial, de veritat, eh? Un tipus de smart box, però aplicat amb un target molt concret de societat. I a les dues hores estàvem fent volant coloms. I jo li vaig dir, Marta, compte. Sí, comencem a concretar. És a dir, no podem començar a caminar pensant en el que podem tenir d'aquí 4 anys, quan encara no sabem, si avui comentàvem també a Sara, no? la possibilitat de testejar. Amb la informació és exactament igual. És a dir, no cal buscar per buscar. Busquem amb un objectiu concret. Tinguem molt clar què és el que busquem i tinguem molt clar per a què busquem. I sobretot, ara ja ens costa molt passar a l'acció. Sembla que mai tenim prou informació ni mai tenim un pla de negoci prou tancat per passar a l'acció. Aquesta és una de les... A mi és el que diferencia un emprenedor d'un altre. Un jove que té una idea d'un jove emprenedor. O una persona que té una idea d'una persona emprenedora. Mireu, les idees estan voltant. Jo crec que en això és una altra de les meves creences. Les idees volten. Aquell que sigui el primer en agafar-la, però no únicament en agafar-la, sinó a més en posar-la en pràctica, aquest és el que se'n sortirà. Els altres no. Aquests, quan vegi que aquest s'ha sortit, dirà, hòstia, però si això jo ho havia pensat jo. Quantes vegades ens ha passat que veient la tele i veient algú que es posa la seva idea, diu, hòstia, però si a mi esto se m'havia perdido. La diferència es passa. Llavors, per mi aquí està el punt, està en quan sé que tinc la informació suficient per passar l'acció. I disculpeu, això no se sap si abans no sabeu qui sou, qui voleu ser, què us apassiona i per on voleu començar. I moltes vegades aquestes preguntes no tenen una contestació de per sempre. Les respostes a aquestes preguntes les aneu construint conforme aneu evolucionant. El meu missatge aquí és, no esperem a tenir tota la informació, no esperem a tenir la seguretat 100% de tot. Perquè conforme més ens informem, més sabem que no sabem suficient. És la paradoxa aquesta. Aleshores, sí, ens hem d'informar. La generació, un dels que esteu aquí, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do el camí que us espera. Perquè si a nosaltres ens ha costat arribar fins aquí, siguem dones o siguem homes, els que esteu especialment en les fileres i més enrere, déu-n'hi-do el que us queda. Per què? Perquè el nivell mínim que s'us exigirà és molt més elevat del, per exemple, el que ens exigia a mi en la vostra edat. I la realitat és aquesta. Dona, home, tant és. ¿Vale? Per tant, si no comenceu a fer camí i a dir exactament per on voleu centrar-vos,
podeu caure en la dispersió. Vale? Per què? Perquè tenim molt accés a informació. Però tenim molta informació, però no ens han ensenyat com gestionar-la. I no ens han ensenyat a gestionar-la des del que realment som nosaltres. Vale? Jo vull per aquest retrobament, no? Realment amb el que volem ser i des d'on volem fer. Vale? Perquè si no ens trobem, el millor que pot passar és que anem donant pals de sec i en algun d'aquests cops la trobem, no? L'encertem i encertem el camí. Vale? Tant sí, informació i por ahí, però aprenem a gestionar-la. Vale? Des de dintre. Com podríeu contagiar, com penseu que podríeu contagiar a una persona com jo, per exemple, a ser emprenedor? Bueno, a mi no, però a una persona. Com podríeu fer? Mira. Mira, no sé si tinc resposta, perquè, o millor dir, la resposta que tinc és una mica la que he dit ara i no sé si t'acabarà d'encaixar. És que la motivació l'has de trobar dintre teu. De veritat. És a dir, troba alguna cosa que t'apassioni. I si no saps què t'apassiona, jo et diria, comença a provar. I comença a descartar. Hi ha una cosa que jo sempre dic, que és que no ens hem de plantejar el que no volem fer. Ens hem de plantejar el que volem fer. Perquè si em plantejo que no vull fer, això és com, sempre explico la mateixa anècdota, no? Jo sempre que arribo a casa per la nit li pregunto a la meva parella, vida, què vols per sopar? I ell em diu, menys macarrons i menys porc, el que vulguis. Macarrons i porc és el que ha dinat al migdia. Llavors jo li dic, molt bé, una fava d'asturiana. Clar, com que no m'ha concretat què és el que volia, jo li he sortit per pataneres. No? Doncs una mica igual amb vosaltres, és a dir, els que no sabem, el que no sabeu què voleu fer, no us plantegeu què és el que no voleu fer. Plantegeu-vos quines opcions us agradarien. Per què? Perquè les opcions són més petites. Mira, l'emoció, l'apassionament en fer una cosa t'ha de néixer de dintre. Tu ara aquí ens pots veure més motivades, més apassionades, més d'allò, però és perquè nosaltres estem vivint el que expliquem, sentim de veritat i ens sentim alineades, ens surt de dintre. Clar, jo això, com t'ho puc transmetre? No ho sé. Que busquis en tu. És que no t'ho sé explicar de cap altra manera, jo almenys. No, aquest exemple que has fet ara em va molt bé per empalmar amb una cosa que volia dir abans. Aquest fet de que arribes a casa i li dius a la teva parella què vols per sopar, no? Sí. O sigui, una cosa més que s'ha de trencar des de petits, i jo tinc una pregunta per aquesta generació, que són majoria nois, és que a casa, les dones també assumim un rol del que hem vist a casa, no? Vull dir, a casa és una altra manera que es poden trencar moltes barreres. Jo m'agradaria preguntar-los a ells si vosaltres tot això que han comentat elles, que evidentment cal un canvi cultural, està clar, si vosaltres continueu sent d'aquesta generació, ho veieu així o ja veieu que la cosa ha canviat? És a dir, ja ho veieu tot igual, que els homes i les dones podem fer les mateixes coses, o encara continueu adoptant aquest rol de que les dones serveixen, doncs, per fer el sopar, per fer el dinar, per anar a buscar els nens a l'escola i els homes, doncs... Per què ens hi pregunto? Aquesta data... No, vull saber-ho, perquè... Hauríem de pactar la resposta. Sí, clar, si ja no estan canviant, quants anys falten encara perquè això canvi? No? Són la generació del canvi. Són la generació del... No els preguntis què pensen, sinó què fan realment. No, però això... Com vosaltres... Us ho fa tot la mama o us ho fa el pa? No tenim parella encara. No, a casa. O fa la mare. Clar, sí, ho fa la mare o ho fa el pare? O vosaltres a classe? No. És que a ells ja els coneixo més i sé el que em diran, que els hi fa la mama. No? No, perquè ja no tant. No tant, diu. A casa de la mare, clar, està sola, bueno, ho fem entre els dos, i la meva mare que jo. Però a casa del meu pare, com que la seva dona treballa fora, ho fa tot bé, per exemple. Molt bé. Jo crec que són un exemple per... Però és que depèn de la situació de casa, dels horaris, de tot. Poder-ho fer ho poden fer els dos. I vosaltres com ho fareu? Doncs pues dependrà també de... Bueno, primer buscar algú. Jo si puc fer-ho, ho faré, però a veure, si estic treballant
tot el dia i ella treballa els matins només, jornada completa, doncs ho farà ella. Bueno, però ja veig aquesta actitud una mica de canvi, doncs depèn del que treballa cadascú, o sigui, veieu més el tema compartit. Jo és una cosa que avui m'agradaria sortir d'aquí dient, bueno, doncs, igual que veig a la Sara, que m'anima, que té 20 anys i té una marxa increïble i veig que és possible, i des de la universitat sí que podem fer molt per motivar-los, també m'agradaria sortir d'aquí avui pensant, bé, hi ha molts nois aquí, doncs que almenys la seva predisposició, quan tinguin parella o quan arrenquin la vida en solitari, fora de casa, ja tenen això assumit de que no sempre direm què vols avui per sopar. De totes maneres, no? Aquí, Maria, diu una cosa, i és que jo, per exemple, és un acte de consciència i per mi és un acte d'amor. És a dir, jo diria a la meva parella, vida que vols per sopar, per mi és un acte d'amor. D'acord? Aleshores, compta amb les etiquetes que posem a cada cosa i amb la consciència amb la que fem cada cosa. Vale? És a dir, si jo quan hi ha molts dies que no em ve de gust preguntar-li què vol per sopar. I ell t'ho pregunta, tu? No. Què em fas per sopar? No. Compte, és que clar, jo amb això, amb aquesta, no hem discutit, però hem tingut debat amb d'altres dones emprenedores, creatives, digueu-li com vols, no? Llavors jo sempre els deia, dic, és que jo per mi, per el matí, que li preparo a la meva parella? Les torrades del matí i el sopar de la nit. Però per què? Home, perquè passo moltes hores fora, perquè em ve de gust. El motiu principal és perquè em ve de gust. Vale? Una de les reflexions que jo volia compartir, no sé, com a modo de cluenda, no? Una de les creences que jo he trencat avui, és que penseu, o sigui, jo mai m'he sentit discriminada com a dona. Mai m'he sentit discriminada com a dona. Jo no m'he sentit... Una altra cosa és que m'hagin discriminat. Compte. Una altra cosa és que m'hagin discriminat. Però jo no m'he sentit discriminada mai com a dona. Que és molt diferent. Jo crec que aquí, la reflexió que jo m'emporto avui, és si no m'he sentit discriminada per un tema cultural, per un tema d'educació. I aquí és on abogo pel tema de la presa de consciència. Jo la reflexió que em porto avui és, compte, no m'he sentit discriminada perquè no ho he estat o perquè culturalment he fet un salt per la meva... Clar, jo provinc de els meus, us ho he comentat, em sembla que ho he dit, els meus pares no van estudiar, la meva mare era ama de casa, de tota la vida. I el meu pare, home de armes tomar, eh? Clar, de Castilla Profunda, eh? Meu pare de Cáceres, d'un pueblecito de Cáceres, la meva mare no és ni poble d'on va néixer la meva mare. Vale? Per tant, clar, és possible que malgrat que, segons es pot veure des de fora, he trencat moltes barreres, jo no m'he considerat discriminada quan possiblement podria haver guanyat molts més diners si hagués estat un home. A lo millor hem d'estar dirigint una unitat als 24 anys o podria estar dirigint des dels 18. No ho sé. En lloc de ser membre del Consell d'Administració i Comitè de Direcció als 37 anys, ho podria haver estat abans. No ho sé. I no sé si és rellevant plantejar-m'ho. Però sí que m'emporto la reflexió de dir, compte, m'estic autolimitant? Quan m'estic autolimitant per la meva cultura i per la meva motxilla experiencial? Bueno, és quelcom que no sé si avui mateix o d'aquí 3 dies o d'aquí 3 mesos, però m'ho poso per reflexionar. Perdona, si t'has sapat una frase que igual t'ha passat i prou, eh? Dius, faig l'esmorzar pel meu home, per la teva vida, per l'esmorzar i el sopar, perquè estic moltes hores fora. Sí, ho he dit, que és conscientment... Però al fons és patir, perquè estàs moltes hores fora de casa. I bueno, quantes hores si deu passar? No tantes coses. Em xoca, és a dir, faig tot això, em justifico. És cert, és cert. Clar, és que això és el que fem les dones, amb tot. Però això no va. No. Jo amb aquest punt discrepo, eh? Jo que s'ha reflexionat. Perquè gràcies. Però fixeu-vos que ells, en aquesta discussió que tenim ara, ells ja estan fora del temps. Per això, jo vull, per això, no insistir més perquè avui m'heu donat una satisfacció. Empresarial, perquè aquest és un tema que no preocupa, o sigui, qui no té el problema no li preocupa, per tant, no intentem convèncer ningú. Jo no intento convèncer els homes que s'han de canviar, no. Jo l'únic que intento és fer jo el que vull i d'aquesta manera demostro als homes i a les dones, perquè també hi ha dones molt, de que realment s'ha de fer d'una altra manera, ja està. Vull dir, en el moment en què tu no tens el problema, a tu se te'n fot. Jo no tinc... Per això és genial que ells almenys ja estiguin... No, però és així.
O sigui, fixeu-vos que en el canvi... O sigui, jo ara quan estava veient, que ella estava veient coses molt interessants, perquè, a veure, un canvi de concepte cultural és brutal, o sigui, adonar-te que tu igual estàs seguint, diguéssim, un criteri cultural del que no eres conscient, que tu estàs tan content de tu, resulta que... Això és genial, no? Però ells tots estaven ja fora de la discussió, o sigui, no enteneu? Per què? Perquè no ens hi atén directament el problema. En canvi, nosaltres que estem aquí davant, oh, tot això, que bien, no. És així, vull dir, a veure, és que està molt clar, inclús com ens assentem, no?, en els llocs, no? Tu volies dir alguna cosa? Sí, no, és que m'ha agradat molt, una mica perquè és per infreqüent la pregunta que té aquest xicot. Com que tu has intervingut, et cauen totes. Però bé, no, però... És que m'ha agradat molt, perquè diu, com em convenceria? Sí, sí. Això demostra una apertura de mires que és molt, molt, molt difícil. Sí, senyora. Però jo penso, jo automàticament l'he respost, perquè com... No he sentit la resposta. No l'he dit, evidentment no l'he dit. Penso que només n'hi ha una de resposta. Per mi, per tu i per tots. L'única manera com algú et convencerà serà amb l'exemple, amb cap paraula. Les paraules no convencen a res ni a ningú. Per més diaris que existeixin, l'únic exemple que els humans acceptem, o haurien d'acceptar, és l'exemple. Doncs m'agrada molt que em diguis això, perquè jo volia fer una pregunta sobre això. Com et dius? Carme. Què tal, Carme? Carme Bufi. Què tal, Carme? Doncs jo volia preguntar-vos... Gep. Jo volia preguntar-vos que si admireu algú, si teniu algun... I qui? Però algú que... no sé... Mira, jo ara que se m'acudeixin, de cop i volta, Marie Curie i Charles Darwin. I? Charles Darwin. Són dos persones molt rellevants que jo les utilitzo molt en les meves presentacions i quan vaig a parlar amb empreses, quan faig presentacions de màrqueting digital, per exemple, jo normalment utilitzo frases de Marie Curie, de Charles Darwin i de Lévi-Strauss, no el dels pantalons, sinó l'antropòleg. Perquè són personatges que a mi m'han explicat coses que m'han sorprès i m'han fet canviar el meu punt de vista. Marie Curie, perquè era una... Bueno, ja sabeu, no? Els tres personatges els coneixeu, no? Marie Curie, perquè va ser capaç de tenir... És l'única dona que té dos premis Nobel, a més amb un camp que és, diguéssim, no previst, diguéssim. I una filla, premi Nobel. I exacte. I després, Darwin, perquè per mi és el científic per excel·lència. O sigui, Darwin jo crec que va canviar no només el punt de vista de com s'estudien les Galápagos, sinó les creences de les persones. O sigui, l'existència de Déu, de sí, no, i d'on venim i on anem. O sigui, per mi l'origen de les espècies comporta alguna cosa més que només un estudi biològic. No? I després Lévi-Strauss, perquè és el meu... provint de l'antropologia, i Lévi-Strauss per mi és l'antropòleg que amb més claretat mental ha explicat les relacions humanes entre comunitats humanes. I em serveixen molt, jo utilitzo frases, per exemple, una de Lévi-Strauss, que és l'important no són les respostes veritables, són les preguntes rellevants. I això és un punt de vista de mètode científic que tots haurien de tenir en compte. Si tu vols ser emprenedor, pregunta't primer per què ho vols ser i amb quin objectiu. I aquí trobaràs respostes diverses i moltes. I podràs copiar-te d'ella, i copiar-te de mi, copiar-te d'ella, o del que tens al costat, o de la senyora que està allà darrere. Les teves preguntes, que tornaran a les respostes que tu esperes, són les rellevants. O sigui, però respostes per una pregunta hi ha moltes. Difícil de l'assumpte és trobar la pregunta. I això és una cosa que, si heu estudiat, diguéssim, mètode científic, qualsevol científic us dirà. I això serveix per la vida, serveix per estudiar ciències químiques, serveix per estudiar periodisme, serveix per qualsevol cosa, al meu entendre. Mira, jo... una de les biografies que més em van impactar i en un moment determinat em va fer reflexionar va ser la de Leonora Quitania. ¿Vale? És un llibre que, a més, després es va fer una mica famós quan la princesa li va regalar el príncipe. Sobre Leonora Quitania. Però realment, un personatge que... Jo admiro molta gent que conec, del dia a dia. No necessito anar-me a tants personatges mediàtics. En aquest sentit, una persona que per mi és molt admirable és la meva àvia materna. Jo l'admiro molt. La meva àvia materna no és cap personatge històric, no és cap... per mi sí. La meva àvia materna va tenir 13 fills, va quedar viuda quan 4 en tenien menys de...
5 anys, no, 4, no, menys de 10, perdó, menys de 10 anys, els va treure pràcticament tots, perquè alguns se'ls va morir pel camí, en una època que és la Guerra Civil, que va mantenir la família unida, que va ser d'Armas Tomar, va emprendre ella moltes coses a nivell del poble, etc. I que al final de la seva vida, quan ja no la deixaven fer les coses per si mateixa, va decidir posar fi ella mateixa a la seva vida. És a dir, va ser una dona que va, per mi és l'exemple viu i que a mi m'agafa molt proper d'una persona que sempre va voler tenir les regnes de la seva vida. No havia estudiat, no sabia llegir, no sabia escriure, però tenia aquesta sabidoria del saber fer d'ella mateixa. Contínuament, quan tinc alguna cosa de com actuaria la meva àvia, no sé si actuaria d'aquesta manera, però jo la faig actuar. I és un personatge que m'acompanya a mi, que forma part de la meva essència. Després aprenc de molta gent i admiro a molta gent. ¿Vale? Però com a models de referència, jo diria Leonor d'Aquitània com a emprenedora, per mi, cert és que les biografies que m'he llegit d'ella són més o menys novel·lades, però sí que considero que és una dona amb un vessant emprenedor en una època des d'un punt de vista cultural, des d'un punt de vista polític, des d'un punt de vista de sistema molt rellevant per mi, i després la meva àvia. Coincideixo amb la meva àvia també. Hi ha moltes maneres d'emprendre, hi ha moltes maneres d'emprendre més enllà de l'empresarial. Vale? Buscar feina en si mateix, buscant feina en si mateix, és una manera d'emprendre. Vale? És plantejar-te uns objectius, és fixar-vos uns reptes. Mireu, una de les coses que jo trobo que potser menys ajuda és que no ens ensenyin a fixar objectius concrets i clars. Una mica el que deia jo abans amb el tema de la informació. De tenir molt clar cap a on volem anar. I si no ho tenim clar al 100% és igual, comença a caminar, ja aniràs dirigint. És a dir, potser jo ara em plantejo fer un viatge d'aquí a, jo què sé, d'aquí a Roma. Puc anar amb la ruta ben definida, però per què l'haig de seguir igual? Segurament quan comenci a fer el camí, potser m'entretinc en algunes vies. I al final decideixo anar a Roma. La meva idea inicial era anar a Roma, però si trobo oportunitat, jo què sé, a la Costa Azul, doncs per què no m'hi haig de parar a la Costa Azul, no? Però l'important és pensar, m'hi poso en marxa i vaig cap a Roma. Vale? Però cap a Roma, clar. Roma, no cap a... No, Roma o Alemanya, no, jo vaig cap a Roma. Però sent flexibles i escoltant, vale? I anar informant-nos per fer el camí. Les preguntes? Bueno, jo pararia una mica de mirar sempre tant al passat, perquè, com has dit tu, està canviant tota l'estona, molt ràpid i cada cop més. I hauríem de mirar ara el present. I el present és que a les classes nosaltres estem fent direcció d'empreses i la meitat són dones, o sigui que això és un canvi. Llavors, a l'àmbit personal, a casa meva, bueno, la meva àvia també va quedar viuda, amb 6 fills, i després de treballar en un restaurant bo de Sant Pol, va fer el seu restaurant, va començar amb un bar, va fer restaurant i bar. A casa meva, ma mare té un sou el doble o el triple del meu pare. Les feines de casa estan gairebé repartides entre els meus pares, la meva germana i jo. O sigui, jo veig que hi ha un canvi cada cop més gran, per tant, farem una mica millor el 1979, més, bon exemple, sí, bon més exemple, igual. Bon més sí, ara és important. Estem treballant en grups, amb nois i noies. Sí. I no. És que jo estic molt d'acord amb això que dius, eh? Per això jo abans quan he dit, no, que ha creat una mica de polèmica, és que... D'acord, però per mi és una manera de compensar. Si ho faig de manera conscient, o el fer el sopar, o l'escombrar, o... A mi m'agrada planxar, però, sí, senyor, sóc directiva. Tens fills? Perquè jo per mi, perdoneu que sigui sí, tan crítica, però jo no li estic donant un bon exemple al meu fill. Si vull fer això per amor, potser faré una altra cosa, però per mi és molt important que els meus fills vegin això que ha dit aquest noi. Correcte. Perquè si no ells... No seran com aquest noi que ens ha dit, no parlem més del passat perquè jo crec que això jo ho tinc superat. Hi ha molts que no ho tenen superat. Llavors, per mi com a mare, jo puc estimar molt el meu marit, però no vull que els meus fills sentin preguntar-li cada dia què vol per sopar. Perfecte. És un exemple molt tonto personal, però potser em vindria de gust fer-li alguna cosa, però em pot més el fet de dir, no, jo vull la igualtat i haig de predicar amb l'exemple, com ha dit ella, perquè el millor és l'exemple, és el que tu veus,
Jo no els hi faré un sermó feminista perquè tampoc hi estic d'acord. Crec més en això que és molt més fàcil actuar sobre els nois, no les noies, i vinga, i sempre amb aquest tema de pobres. Jo no em sento pobra per res, jo estic molt orgullosa amb el que faig, amb la vida que porto, i no m'agrada que les dones se'ns tractin de que seguim lluitant. Vull dir, aquest dia sí, es celebra i fem un acte, però no hi hauria de ser, jo trobo que no hi hauria de ser. De totes maneres, Marian, disculpa, és a dir, a veure, jo tinc cosines. Tinc cosines de la meva edat. Tinc cosines de la meva edat que no van acabar l'EGB. I sabeu per què no van acabar l'EGB? Perquè el seu objectiu era casar-se, tenir fills i que les mantingués el marit. I aquesta és una realitat. Però és passat, té raó que xicó. Clar, sí. No, no, perdona, és passat. No, no, perdona, és present, eh? Te'n vas a Castell, perdona, no, no, no. Disculpa, te'n vas al poble on va néixer la meva mare i te trobes això. Però és que els fills de les teves cosines, quina imatge tenen? Clar, aquesta. Clar, per això et dic que és important la imatge que donem a casa. Total. Estic d'acord. I a vegades has de fer coses que potser no et venen de gust fer. Però mireu-ho des... A mi m'interessa molt el que ha dit aquest noi, perquè mireu-ho des del punt de vista... Jo, a veure, parlo des de la meva professió. Sabeu quin és el perfil majoritari a Facebook? Perfil de persones, eh? O sigui, vosaltres, per exemple, arribareu a una empresa i haureu de decidir, per exemple, doncs, a nivell de producte, on te veneu aquest producte. O sigui, si sou director de l'empresa, quin és el vostre target i on està el vostre target. Val? Per exemple, sabeu quin és el perfil majoritari a Facebook, que en aquest moment ja sabeu que és el tercer país del món amb nombre de persones, i per tant és un lloc on us interessa sí o sí que el vostre producte surti, es vegi, es pugui vendre, perquè a més a nivell d'e-commerce ja sabeu que en aquest moment es pot fer qualsevol cosa i tal. Per tant, per una empresa com la vostra, una empresa mitjana de les que esteu treballant com a exemples a classe, Facebook seria un bon espai per crear un e-commerce? Sabeu quin és el perfil majoritari a Facebook? Potser m'equivoco, però em sembla recordar que el perfil majoritari eren dones d'ens de 30 anys i 40 i alguna cosa. Dones entre 30 i 50 anys. El fill majoritari de llarg a Facebook. Per tant, fixeu-vos que Zara, que en aquest moment està venent el 20% del seu producte en un e-commerce, que és la seva fanpage de Facebook, 20% del que està venent Zara, que segons Forbes de la setmana passada, el senyor Amancio és el tercer home més ric del planeta. Per tant, poca broma amb el 20% de les vendes de Zara. Es fan només per Facebook, i en partir d'e-commerce. Per què? Perquè el 90% dels clients de Zara en el món són dones d'entre 30 i 50 anys. I el producte de Zara no és només per dones d'entre 30 i 50 anys, però sí que són elles les que compren. Fixeu-vos la utilització, o sigui, com vosaltres com a directius de la vostra empresa heu de tenir molt clar quin és el rol de les persones per identificar el target que us interessa. No podeu cuidar-vos amb el fet de que els jovenets estan no sé on, o que la meva mare és la que guanya més que el meu pare. Tens una sort de nassos perquè tu tens un doble model, però en aquest moment encara la majoria dels models que tenim incorporats al CAP no són aquests. I per tant, quan tu prenguis decisions com a director general de la teva empresa, hauràs d'haver trencat molts motlles per decidir que tu, Zara, fas una fanpage a Facebook i vens el teu producte per allà. Perquè com molt bé sabeu, Zara no fa anuncis a la televisió, poquíssims anuncis a mitjans tradicionals, i ven sobretot per les seves botigues i els seus escaparats. Per tant, diguéssim que la venda de producte de Zara com a empresa és una venda de producte que no és precisament clàssica. Com arriba a les persones Zara? Doncs amb instruments diferenciats, que és canviant els seus productes a dintre de les botigues cada setmana. Si vosaltres sou clients de Zara segur i sabeu que si aneu de setmana a setmana hi ha producte diferenciat, amb molta rapidesa i molta eficàcia, evidentment perquè és més barat, perquè està adequat a un target determinat de persones, però qui passa la targeta de crèdit per la màquina no sou vosaltres sols, o no sou vosaltres sols.
majoria és les mares, barra, etc, etc. Per tant, què ha hagut de fer el director de màrqueting de Zara per decidir que obria una fanpage a Facebook quan ells no fan cap tipus de comunicació que no sigui els dels seus escaparats? Doncs investigar molt bé quin era el seu target i saber on estava aquest target. O, per exemple, el president Obama, que sabeu que és el primer president que utilitza les xarxes socials de forma molt activa. Com va guanyar la primera vegada Obama? Doncs va guanyar sabent que les dones eren majoritàries a Facebook en un ampli sector de dones que mai havia votat en unes eleccions nord-americanes. I va incorporar votants republicanes amb un candidat negre i demòcrata. Per què? Perquè va fer una campanya bestial a Facebook. Són dos exemples de com la utilització d'informació renovada et dona pistes en la teva empresa i en el teu producte per arribar al teu target. No ens equivoquem. Potser les dones estan a casa i encara no estan totes treballant a fora, però tenen un mòbil, tenen un portàtil, poden entrar a internet. És fàcil, és barat, és ràpid, és eficaç. Ens farà canviar molts punts de vista el nostre concepte de venda i d'empresa si tenim molt clar això. I igual la senyora segueix fregant, però resulta que va i vota el senyor Obama. Ostres, doncs ja està, perquè el senyor Obama l'únic que volia era que el votessin, no volia que deixessin de fregar. I la senyora segueix fent-li l'esmorzar a primera hora i segueix fent-li el sopar a última hora al marit, però compra a Zara i compra per la fanpage de Facebook. O sigui, a veure, fixeu-vos que els rols de les persones, dels homes i les dones, ja no els podem analitzar des del mateix punt de vista. Per tant, com a directius d'empresa i vosaltres com a persones que esteu estudiant això, tingueu en compte, o sigui, el que jo pretenia dir-vos abans, que és curiositat intel·lectual, saber què passa i deixar prejudicis propis endarrere. Ara, en aquest moment, estan canviant les coses de forma molt ràpida i eficaç. Una senyora amb un burca, que sigui la dona d'un emir d'Aràbia Saudí, us pot fer la compra del segle a la vostra empresa. Els seus. Bueno, doncs, algú té alguna pregunta més? Estaven cansats, pobrets, ja. No? Bueno, si us sembla, deixem aquí la venda. Moltes gràcies.